Permet-me suposar que malgrat no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva... Anem a presentar-te, 23 anys de Barcelona i bueno, així ja portes 3 temporades al València Bàsquet i bé, aquesta ha sigut ja comença la temporada, comença aquest dissabte de Barcelona, que ha portat agafant ritme com el resta dels seus companys i bueno, ara a Baskonia ens toca de setmana. Sí, crec que com bé dius, porto 3 anys ja a València, ja són uns anys ja considerables, una experiència amb tot i res, hem de fer una temporada bona, sobretot col·lectiva i això és el que ens fa més feliç a tots i sobretot a mi. Aquella etapa de Ricky i Rudy, tu com la visqueres? Perquè estaves allí, no? Estaves en l'equip. Brutal, crec que ha sigut l'època daurada de joventut ja en aquesta segona fase que té el club. Crec que van jugar un bàsquet espectacular, van enganxar el públic, l'Olímpic estava ple molts partits o tots i res, molt content d'haver-ho viscut i també d'estar dins del club perquè al final el joventut el que té és que pots ser un noi de 10 anys, 11 anys que passes caminant i veus els jugadors del primer equip o et pots parar a veure l'entrenament del primer equip un ratet i res, anar veient i disfrutar d'aquella experiència que va ser brutal a Badalona. També va arribar el teu moment contra Guipúzcoa Bàsquet, que estigueres prop del triple doble, suposo que te'n recordaràs d'aquest partit, 16 punts, 11 rebots, 6 assistències. Quines imatges, quins flaixos, com has dit tu abans, tens d'aquest partit? Recordo que va ser un partit molt igualat, crec que era, no sé si era el segon o tercer partit de la Lliga i no teníem que guanyar, però era un partit important per nosaltres i també venia de l'estiu a jugar amb el Cito Alonso, pel Cito Alonso a l'Eurobàsquet Sub-20 i res, va fer gràcia que jugar contra l'entrenador que m'havia tingut a l'estiu, que havia confiat tant en mi també a la selecció, fes aquell partit i la veritat que m'ha sortit tot molt rodó. Després ja, com tu has dit, vingueres a València, el València Bàsquet va pagar 300.000 euros la teva clàusula. Arribares en pressió? Tenies aquesta responsabilitat de dir ostres, tu, un club ja ha pagat la meva clàusula, tinc que fer-ho bé així? No, crec que he tingut la sort de les meves etapes, no sentir la pressió, no sé si personalment per mi, però a València no vaig sentir la pressió de que havien pagat per mi, sinó també venia com un tercer base, jugador jove, a aprendre i bueno, amb el temps que va anar passant vaig anar guanyant el rol, vaig anar sentint-me més còmode a pista fins que m'he trobo ara mateix en una situació molt bona en el club, crec que la gent del club i l'entrenador confia en mi i ja et dic, sempre que he tingut tant a Badalona com a València no tinc només sentit la pressió de jugar bé, sinó que ho intento i crec que la clau és disfrutar-ho i crec que ho estic disfrutant. I sobretot quan arribares així estava el Carles Duran, ja el coneixies de Badalona, suposa que te va ajudar molt a l'incloure't així, a arribar de nou. Sí, la veritat que vaig tenir aquesta sort. El Carles era un entrenador i una persona que em coneixia molt, ja ell s'havia fixat quan jo jugava al Claret, que havíem parlat. Després em va tenir al filial del Joventut, 2 anys, i vam connectar molt bé. I res, abans que jo firmés, ell havia firmat i em va fer una especial il·lusió de tenir algú també, quan no tens algú proper al club i no coneixes a ningú, adonar-te que tens algú que confia en tu, que et coneix, et dona una mica de seguretat i després amb l'esdeveniment de la temporada ja va ser el primer entrenador i molt content per ell i estic molt content de com està fent les coses a Bilbao i segur que ho farà molt bé perquè crec que és un gran entrenador. Coneixies les falles? Quan vas arribar així te van agradar? Sí, em van impactar. Primer de tot perquè vam anar al balcó i quan no saps el que és, encara que t'hagin avisat, viure-ho, sobretot al principi al balcó, impacta. Però bueno, em va impressionar i això és bo. També he vist que és una zona que puc dormir, que també és important perquè la festa que munteu aquí és brutal. Però bueno, és una festa que, com a totes les ciutats tenen la seva festa, tenen les falles i molt content de viure l'ambient de la ciutat. Primerament, quin títol t'agradaria guanyar en València Bàsquet? Tots, tots. No hi ha ningú que em faci més il·lusió que un altre, sinó el que em fa il·lusió és guanyar un títol, veure la gent de València com els he vist disfrutant del bàsquet, però disfrutant-los amb un títol a la mà i la veritat que és una cosa que m'encantaria, guanyar un títol i ja et dic, no m'és igual quin, sinó guanyar-lo, fent un bon bàsquet i
això crec que a veure si ho podem assolir. Del meu tema preferit, vostres són les promeses que ningú ja complirà. Vostres les nits que els telèfons no paraven de sonar, però sí que et vaig veient en discos que al final no et vas endur. I alguns quina meravella i alguns que mai tindràs prou lluny. Ben volgut i en un somriure que fa sola caminant, i en aquella foto antiga oblidada en un calaix heu parat una foto